pot fer l'amor com vull. Hi ha algú en algun lloc que plora per mi, per la meva mort. Hi ha coses pitjors que estar com una vaca als 50 anys. Per què no? Ser mort als 30. 1997, 14.424. Tira endavant! No tinc confiança. És igual! A fora per trobar-hi què? D'alguna manera comunicar-te una part d'aquest amor contundent, immortal, persistent, incondicional, omnipresent, enriquidor, revelador i continu que sento per tu. La tercera persona al meu llit de la qual no puc veure la cara. Només jo, tal com sóc. No cal fer res. Dona, compadeix-te, controla. Ara! Com em cansen els secrets. Jo no sóc així. Ansietat, mal de cap, nervis, insomni, agitació, nàusees, diarrea, picors, tremolors, suor, tics. Això és el que pateixo ara. No passa res. No tindrà cap importància. No té cap importància. Sacrifiqueu-me o tanqueu-me. Ningú no sobreviu a la vida